cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Hola, què tal? Benvinguts una altra vegada. Estem contents, com sempre estem, quan ens reunim davant de la ràdio per poder escoltar opinions autoritzades envers temes que ens interessen a tots. I avui, poder el tema no ens interessa a tots, tots, però sí que amb uns els interessa més i amb uns altres pot ser que ens interessi menys, perquè no estem en aquest moment amb el tema. Però a les persones que sí que hi estan els interessa molt. Per això l'hem portat avui al programa. És la lactància materna. Fa uns quants programes que estem desenvolupant un diàleg envers això i avui volem seguir desenvolupant aquest diàleg. Per això tenim els components del grup Lactesfera, que és un grup que es dedica a la divulgació d'aquesta temàtica, i els seus components són la metgessa Sarai de la Fuente, què tal? Hola, què tal? Benvinguda. La metgessa Sara Pastor. Hola. I el llevador Josu Molero. Hola, què tal? Benvinguts a tots tres i benvinguts a tots vosaltres, a tots vostès que ens esteu escoltant. El dia passat estàvem parlant de suplements alimentaris, de com es produeix la llet dins de la mama humana i ens va deixar bocabadats tot aquest sistema tan ben controlat que és una mama humana. I podríem parlar del cor, podríem parlar del cervell, podríem parlar del ronyó, podríem parlar de qualsevol altra part del cor, però concretament estem parlant de les mames i ens va deixar bocabadats. Ens agradaria seguir parlant una mica d'això. I hi ha un tema que a moltes mares i a molts pares pot preocupar. A veure, com ho diria? La primera vegada que el nen s'agafa amb un pit, amb un mugró, per poder menjar, o les segones, terceres, quartes vegades, i introduïm un element que és molt popular, que és el xumet. A vegades als nens els hi donem un xumet perquè vagin xupant, perquè no n'hi ha prou, perquè si n'hi ha prou, perquè ja no li deu més pit, ja li deu el xumet perquè vagi xupant. A veure, introduïm aquest element i parlem una mica sobre ell. Qui s'anima? Jo mateix. Normalmente no aconsejamos que se les dé el chupete a los recién nacidos hasta al menos que tengan un buen hábito de agarre al pecho ya pasadas unas semanas, siempre que los padres quieran darle chupete. ¿Por qué? Porque el bebé nace con el reflejo de succión y la necesidad de mamar y el instinto de mamar, y es importante que no haya nada que artefacte o que dificulte ese aprendizaje o esas primeras tomas que tiene que realizar. El movimiento que tiene que hacer de succión es muy diferente al que hace cuando sujeta un chupete. Entonces eso puede hacer que dificulte su primera impronta o sus hábitos en cuanto a las primeras tomas. Sí, penso que a vegades això sorgeix d'un bon propòsit, no? Que la mare pugui descansar i li dono el xumet o li dono la llet amb un biberó i així la mare descansa. Però la mare, és veritat, ha de descansar de feines de casa, no ha de fer la compra, no ha de fer el dinar, no ha de fer neteja, però no ha de descansar d'estar amb el bebè. Ha d'estar amb el bebè, ja ho parlava en programes anteriors, el contacte de les 24 hores del dia perquè la lactància s'estableixi bé, no? Jo mateixa vaig ser mare no fa molt i la meva mare em deia, deixa'm la nena que t'està demanant pit cada estona i així no descanses. I jo li deia, ja, però és que la nena ha d'estar amb mi, tu m'ajudes amb altres coses, no? I a vegades li diem, té un xumet i així no li dones el pit i pots fer una migdiada. I les primeres setmanes són dures per aquest motiu, però si posem una tetina o un xumet, potser després tenim més problemes i en lloc de fer un bé, hem fet un pas enrere. M'agradaria afegir el que comenten els meus companys el fet d'introduir alguna cosa tan innocent, aparentment, com seria un xumet, una tetina, a vegades ens està obrint una porta a problemes posteriors, com deia la Sara, de clivelles, no? Les temudes grietes del mugró, o mals funcionaments de l'agarre, d'aferrar-se al pit, i tot això provoca un dolor al pit, una lactància dolorosa, que no és la que desitgem. Aleshores, com tot en medicina i com tot en salut, més val prevenir. Aleshores, no ficar el xumet és prevenir.
Una altra cosa que els hi pot preocupar als pares joves o als primerencs o les mares especialment, que són les més sensibles per això, és la... a veure, si està menjant prou o no està menjant prou. Llavors, la pregunta seria, podem caure en una alimentació excessiva? És a dir, el nen neix ja amb el sentiment o amb el nivell regulador del que li fa falta? Perquè a vegades, quan som grans, aquest nivell el perdem. I hi ha gent que menja i menja i menja i sense control. Pot ser que el nen també mengi i mengi sense control? Pot ser que l'herència també influeixi en això? Mare meva, quantes preguntes. No, precisament amb la lactància materna exclusiva, el que aconseguim és que n'hi hagi una autorregulació molt eficaç de l'alimentació. El nadó té l'estómac d'unes certes capacitats que va augmentant a mesura que creix, i si ell va demanant la llet i li oferim sense restriccions, quan estigui saciat, quan estigui ple, quan tingui una sensació de suficiència, doncs es retirarà del pit sense problema fins a la següent toma. A vegades els bebès mamen molt seguit perquè els bebès de lactància materna, la llet materna es digereix ràpidament, no fa falta esperar 2 hores a que es digereixi, ni molt menys, a vegades en 20 minuts o més, aproximadament una mitja horeta, ja està digerida i poden tornar a voler llet materna. A més, no només és per l'aliment i per la sensació de gana, sinó per estar juntets amb la mamà, no? Per estar apegadets i la sensació de carinyo. Aleshores, amb la lactància materna no existeix el terme sobrealimentació. Un bebè pot estar mamant seguidament, diverses vegades al dia, amb hores molt seguides, però no tenim que tenir por a sobrealimentar-lo, perquè ell s'autorregula, ell ens demanarà. Per això és la lactància a demanda, no? A demanda de qui la regula, que és el bebè. Sí, de fet, la lactància materna és millor per prevenir l'obesitat després, de gran, perquè el nen aprèn a regular-se i després, quan ja comenci a menjar altres aliments, també tindrà aquest estímul de sacietat millor que a vegades amb els biberons, que posem la quantitat que ens dona la gana a nosaltres i obliguem a que els nens hagin de beure tota la llet que hem posat i potser el nen no vol tanta. És a dir, que aquestes quantitats que nosaltres posem, no, és que s'ha de prendre 50 centímetres cúbics, no? I és que se n'ha pres 45. No, però és que se'ls prengui, que se'ls prengui. Això no, tampoc és així. No, si és necessari, com sempre diem, no, per prescripció pediàtrica, si s'ha d'oferir un suplement de llet artificial que estigui indicat mèdicament, també n'hi ha una forma respectuosa de donar el biberó. N'hi ha maneres de donar-lo tot seguit, amb la qual cosa no li estem facilitant al bebè que s'autorreguli o que tingui la sensació de sacietat i que la controli, però, en canvi, si li donem d'una forma passiva, poquet a poquet, que ell sigui el que en gestioni aquesta presa al biberon, doncs això li estem respectant bastant, com quan s'ho prendria al pit, no? Aleshores, n'hi ha formes de donar biberó que són respectuoses, també. Tinc una altra pregunta, un altre dubte, que no és que el tingui jo, sinó que me l'han passat gent que s'ha trobat amb el tema. Hi ha persones que tenen la tendència a donar-li al nen unes camamilles, unes cervetes, uns anisets, no, perquè és que pels pets, és que no sé què, això és bo, és dolent, està bé, està malament, és convenient, no ho és? Doncs parlem de lactància materna exclusiva, precisament, és un terme molt clar. Exclusiva vol dir res més que la lactància materna. Què passa? Si estem afegint herbes, infusions, encara que siguin medicinals, de plantes que a un adult li sentarien bé, a un bebè li estan fent dues coses. Un risc d'intoxicació important, perquè ells, el seu fetge, el seu sistema digestiu, encara no és prou madur i pot assimilar massa certes substàncies que li poden intoxicar. I dos, perquè estem omplint el seu estómac d'un líquid que no aporta nutrients, no aporta els greixos necessaris, les defenses, no aporta els sucres adients de la llet, i li estem restant oportunitats de mamar. Aleshores, li estem fent un flaco favor, com es diu en castellà, no? Aleshores, exclusiva vol dir que és que no li cal res més. La llet materna li està portant defenses, li està portant factors que regulen la seva digestió, per tant, no necessitem ni herbes ni infusions de cap tipus, encara que siguin les que es venen com a productes fabricats expressament per bebès, perquè no són necessàries. Un altre fenomen que observem amb els nadons és el rot. És que després de prendre el pit, té que fer un rot
si no fa un rot, no, és que no li ha sentat bé, és que no es troba bé, és que... A veure, expliquem si això és una llegenda urbana, és necessari, no és necessari. Normalmente el rot o erupto suele ser mucho más frecuente en los bebés que toman biberón o lactancia artificial, porque durante la succión de la tetina entra mucho más aire al sistema digestivo, al aparato digestivo, y sí que se hace necesario que cuando acaban de tomar el biberón, pues facilitarles la salida de ese aire a través de un eructo. Con los bebés que toman lactancia materna, entra muy poco aire o casi nada, y no es necesario provocarles este eructo que estamos más frecuentemente diciéndoles a las madres que toman biberón. Por eso no se recomienda. Ahora, si la madre quiere hacerlo, pues es libre de hacerlo. Doncs em queden altres preguntes, però les farem en un altre programa. Us invito a que torneu, perquè és que ens queden moltes preguntes. Gràcies per la vostra presència, gràcies a tots vostès per acompanyar-nos. Ha estat un plaer, soc Jordi Abad, i us espero en el proper programa. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.